Bona nit. Terrassa té una taxa d'atur absoluta del 16,1%. Així ho apunta l'últim informe d'ocupació elaborat per Comissions Obreres, una xifra que al conjunt del Vallès Occidental arriba fins al 14%. Com sempre, a aquesta hora fem ara un ràpid repàs al sumari i comencem. Un grup de professors de castellà ofereix classes gratuïtes de reforç al juliol a nens de famílies que no tenen prou recursos. La iniciativa és pionera al municipi i ha tingut molt bona acceptació. Infants i joves de més de 8 anys amb discapacitat participen al campus d'estiu organitzat per l'Ajuntament al Club Agara. Els participants poden practicar diferents esports adaptats a les seves característiques. El bisbe de Terrassa ha beneït aquest matí la nova capella del monestir de les Carmelites Descalces. Amb aquest acte es culminen les obres que s'han fet a l'edifici situat a Mossèn Oms. Comissions Obreres ha fet públic el seu últim informe sobre ocupació i les dades no són gens positives. Segons el sindicat, el 2012 va augmentar la destrucció d'ocupació i també es va disparar la xifra de persones en atur. Des de l'inici de la crisi el 2008 s'han perdut 595.000 llocs de treball a Catalunya i l'atur ha augmentat a 428.000 persones. Ho ha donat a conèixer Comissions Obreres en el seu darrer informe sobre ocupació. A finals de 2012 hi havia 194.000 persones ocupades menys que l'any anterior. Amb dades del quart trimestre de 2012 i per províncies, Barcelona concentra gairebé tres quartes parts de la població activa catalana i, com a conseqüència, el 73% de la població aturada. D'aquest període s'extreu que la població activa ha disminuït a totes les províncies, tot i que Lleida i Barcelona han estat les que han experimentat una reducció més elevada. Pel que fa a l'atur, Barcelona és la província on més ha crescut i també és Barcelona la que presenta el percentatge més alt de persones que fa més de 2 anys que estan sense feina. Pel que fa al Vallès Occidental, l'informe de Comissions apunta a la comarca com a la tercera del territori català amb la taxa absoluta d'atur més elevada el 2012. Amb un 14% i una mitjana de 84.300 aturats, se situa darrere del Baix Penedès i l'Anoia. Cal recordar que la mitjana de Catalunya és del 12,6%. En el cas de Terrassa, la ciutat se situa entre els 33 municipis amb la taxa absoluta d'atur més elevada, amb un 16,1%, una llista que encapçala Badia del Vallès amb un 20,9%. El 2012, el nombre de contractes a Terrassa va ser de 37.600, segons dades facilitades per l'Observatori del Treball, davant dels 38.350 de 2011. Amb aquestes dades, Comissions Obreres apunta que el 2012 s'ha tornat a accentuar la destrucció d'ocupació, així com els índexs d'atur i les persones desocupades que han esgotat les prestacions. Per aquest motiu, alerta que la recuperació del mercat de treball està llunyana. I Ficosa ha aplicat un ERO de suspensió de contractes. La mesura, presentada el passat mes de maig, afecta més de 200 treballadors de Ficosa Electrònics. El mes de juny, el sindicat CGT va portar el cas al jutjat en considerar que l'expedient no estava justificat. Ara el sindicat reafirma els seus arguments. Fonts sindicals han explicat que la companyia ha subcontractat altres empreses per tal de fer la feina del personal afectat per l'expedient. A més, si segons la CGT, l'empresa està demanant hores extres als treballadors i que facin canvis en el seu calendari i torn de les vacances d'estiu. Tot plegat per fer front als compromisos de producció de la companyia. Uns fets que el sindicat CGT ja ha denunciat davant Inspecció de Treball. Més coses. La campanya de Mafre Cuidem el teu vehicle ha arribat a Terrassa. La companyia d'assegurances vol fomentar la seguretat al volant i també el respecte al medi ambient. Aquests dies farà revisions gratuïtes als vehicles al Parc dels Catalans. Cuidem el teu vehicle. Aquest és el títol de la campanya que la companyia d'assegurances Mafre porta a terme a Terrassa des d'aquest dimarts i fins dissabte 20 de juliol. El lloc és el Parc dels Catalans. Cuidem el teu vehicle és una iniciativa que ofereix revisions gratuïtes de vehicles i alhora pretén fomentar entre els conductors una actitud de seguretat i de compromís amb el medi ambient. 3 unitats mòbils de diagnosi del tot equipades recorren en un període de 4 anys diferents municipis de Catalunya per oferir de manera gratuïta aquest servei al major nombre de ciutadans possible. La campanya té la particularitat que està dirigida a tots els conductors de vehicles, estiguin o no assegurats a la companyia Mafre. Les revisions al Parc dels Catalans es realitzen, això sí, sota una sol·licitud prèvia a través de la pàgina web www.mafrerevisatucotxe.com.
Després de Terrassa, la campanya Cuidem el teu vehicle visitarà Sabadell, però no serà fins setembre. I és que revisar el vehicle, sobretot abans de sortir de vacances, és fonamental. Malgrat això, molts conductors no posen a punt el seu cotxe, un problema que s'ha vist agreujat com a conseqüència de la crisi econòmica. A l'estiu, els desplaçaments per carretera es multipliquen. Per evitar patir un accident de trànsit, es recomana mantenir en bon estat l'automòbil. Tot i així, el Gremi de Tallers Mecànics alerta que la majoria de clients no fan la posada a punt del cotxe abans de sortir de vacances. I és que, amb motiu de la crisi, els conductors no fan les reparacions fins que no són inevitables. Lo más importante, en principio, serían como los frenos, un cambio de aceite, unos filtros de aceite, y sobre todo, muy importante, la correa de distribución. La correa de distribución, si partimos correa de distribución, nos cargamos el coche directamente. Y la gente, pues, o lo hace o no lo hace, o se espera a tener dinero, en fin. Des dels tallers recorden que les revisions del cotxe són molt importants, no només per una qüestió de seguretat, sinó també econòmica. Una bona revisió no supera els 100 euros i a la llarga evita avaries, que sempre són més cares de reparar. Unos 100 euros, si llega. Mínima, cambiando aceite, filtros, presión de ruedas, echar un vistazo a los frenos, las luces, un poco de todo. Segons el Gremi de Tallers Mecànics, la disminució de les revisions es va començar a notar per Setmana Santa. Per aquest estiu estima que un 20% dels vehicles sortiran a la carretera sense passar per cap tipus de posada a punt. I marxem ara fins a Castellar del Vallès. I és que allà un grup de professors s'han posat en marxa una iniciativa pionera en aquest municipi vallesà. Ofereixen classes de reforç gratuïtes aquest mes de juliol per a infants de famílies que no tenen prou recursos. Un grup de professors de Castellar del Vallès tenen clar que l'educació és un dret que ha de ser universal. Han decidit oferir aquest mes de juliol gratuïtament classes de reforç d'estiu a nens de famílies que no tenen prou recursos. La iniciativa és pionera al municipi i ha tingut una acceptació molt bona. Una quarantena d'alumnes fan repàs dues hores cada matí a Calgorina, un local gestionat per diverses entitats que els cedeixen aquest espai. Els nens són derivats de diverses escoles de castellà que coneixen de primera mà quina és la situació econòmica de les famílies. Un bon dia ens vam trobar unes quantes companyes i vam dir, bueno, sortíem d'una conferència d'aquestes que parlava precisament del tema de la crisi, de la solidaritat, de com es pot col·laborar, perquè en èpoques de crisi doncs suposo que un ha de participar d'aquesta manera, i vam dir, bueno, doncs el que podem fer és muntar unes classes de repàs. I bueno, tal dit tal fet, això va ser el mes de juny, a final de juny. Vull dir que se'ns va acudir un dia i l'endemà vam començar-ho de tirar endavant. Els nens més grans, els de sisè de primària, repassen les matèries que els han quedat més fluixes. Els més petits aprofiten per conèixer més en quin món els ha tocat viure. Hi ha molta gent que no té feina, gent que treballa moltes hores per pocs diners, gent que s'ha quedat sense casa i gent molt preocupada. Sí, hem fet molta conversa i el tema de la crisi també toca, no? També l'han tocat i tant, perquè m'imagino que són nanos que ho viuen a casa de primera mà. L'Ajuntament de Castellà ofereix classes de reforç gratuïtes durant el curs escolar. Ara, 7 professors del poble han possibilitat fer-les extensives fins a finals de juliol. I d'altra banda, l'Ajuntament de Terrassa organitza cada any un campus per a joves amb algun tipus de discapacitat. Una iniciativa que té el suport també del Club Egara i de la Fundació La Caixa. Avui, l'alcalde de la ciutat, Jordi Ballart, ha visitat el campus d'aquest estiu. Infants i joves de més de 8 anys afectats de discapacitat física, psíquica o sensorial participen aquests dies al campus d'estiu organitzat per l'Ajuntament de Terrassa a les instal·lacions del Club Egara. L'alcalde de Terrassa, Jordi Ballart, l'ha visitat aquest dimarts acompanyat pel regidor d'Esports, Alfredo Vega. Responsables de l'entitat esportiva i del propi campus els han explicat el funcionament de les activitats esportives que van començar el passat 2 de juliol i que finalitzen aquest mateix divendres. En aquest temps, la desena de participants poden practicar diferents esports adaptats a les seves característiques. Aquest dimarts ha estat l'hoquei el que han jugat compartint el camp amb els usuaris del campus infantil del club. Les jornades permeten als joves familiaritzar-se amb diferents modalitats esportives en un espai que afavoreix el contacte amb la natura, alhora que permeten un respir a les famílies. Fa 21 anys que fem aquest campus
d'estiu per a les persones amb discapacitat, i el que es tracta sobretot doncs, és això, no? Donar oportunitats doncs, perquè puguin practicar l'esport adaptat a les seves necessitats, perquè es puguin integrar amb altres nois i noies, perquè puguin doncs, entrar en contacte amb el medi natural i en definitiva doncs, perquè puguin tenir les mateixes oportunitats que altres nois i noies de la ciutat. És una cosa ja també vocacional de part del Club Agara. Nosaltres no és només aquesta la que fem d'activitats doncs, socials, també tenim doncs, el hockey solidari, que col·laborem amb els altres clubs de Terrassa doncs, fent activitats solidàries i bueno, és un tema molt vocacional del Club Agara ja, que ens hi trobem molt a gust. El campus d'estiu per a discapacitats de l'Ajuntament de Terrassa és possible gràcies a una aportació municipal de 9.000 euros, una subvenció de la Caixa de 5.000 i la cessió dels espais per part del Club Agara. I en esports, Manresa va acollir aquest passat cap de setmana el Campionat d'Espanya a la Vida Natació. A la competició, el Natació Terrassa va aconseguir un total de 4 medalles i cal destacar la gran actuació del jove terrassenc Jordi Pérez. Més de 700 nedadors procedents de 223 clubs han participat aquest cap de setmana en el Campionat d'Espanya a la Vida Natació que s'ha disputat a Manresa. El Club Natació Terrassa, que ha competit amb 14 nedadors, s'ha penjat un total de 4 medalles. Destaca el doblet aconseguit per Jordi Pérez. L'egarenc s'ha proclamat campió d'Espanya en 200 metres estils en la categoria de 13 anys, establint la millor marca catalana de la seva edat amb un temps de 2 minuts, 21 segons i 12 centèsimes. Pérez s'ha penjat una segona medalla a la plata després d'acabar segon en la prova dels 400 estils. Amb un crono de 5 minuts, 2 segons i 19 centèsimes, el nedador de la natació ha establert un rècord de Terrassa de 13 anys. Pérez s'ha quedat molt a prop del podi en el 100 papallona i en el 100 metres esquena, finalitzant en cinquena posició. En aquesta darrera prova, l'agarenc ha establert un nou rècord de Terrassa de la seva edat. El Club Agarenc ha aconseguit una segona medalla de plata, aquest cop en el relleu del 4x100 lliures femenins. El quartet format per Marta Romero, Elena Núñez i Anna i Sandra López ha aturat el crono en 4 minuts, 28 segons i 21 centèsimes. Precisament Núñez ha acariciat el podi en el 100 papallona i en els 400 estils, acabant quarta en totes dues proves. La quarta medalla de la delegació local ha estat el bronze que ha assolit Gabriel Gómez en els 100 lliures en la categoria de 14 anys. Amb un temps de 56 segons i 55 centèsimes, Gómez ha fet un nou rècord de Terrassa de la seva edat. I els expliquem ara que On Group s'ha convertit en nou patrocinador del Club Natació Terrassa. La companyia terrassenca es dedica a la prestació de serveis de seguretat integral, tant per a empreses com per particulars. L'acord és per a les properes 3 temporades. A canvi de la seva aportació econòmica, On Group estarà present al plafó principal, que s'instal·larà al vestíbul de l'entitat, amb totes les empreses col·laboradores. A més, la companyia tindrà entrades pel club i invitacions a l'àrea termal. Carlos Fernández, director de seguretat d'On Group, i Rafael Clares, president del Natació, van rubricar l'acord. Per Clares, el patrocini és una bona notícia. Tot i això, el club en Natació Terrassa continuarà sense poder competir a Europa la temporada vinent. Que anar a Europa no és fàcil. No. Parlem, en aquest sentit parlaríem d'unes altres coses. Palabres majors. Sí. Anar a Europa és molt car. I en aquests moments no. Ja ens estaria bé poder-lo trobar, però no. Aquest no l'hem trobat. De totes maneres, aquestes ajudes, aquests compromisos, sobretot és aquest compromís a 3 anys que es consolida i que dir, bueno, perquè un compromís, encara que siguin més diners, però a curt termini tampoc pots emprendre masses coses, perquè vale, podrem fer algunes cosetes aquest any i l'any que ve què direm, que no? En canvi, a 3 anys et permet bueno, pues fer un altre tipus de projecció. Jo crec que és millor. Canviem ara d'esport perquè l'Squash Marconi ha estat l'escenari de l'última prova del circuit català. Un torneig que ha posat el punt i final a la temporada d'enguany. Ivan Flores, en categoria masculina, i Nuri Sanz, en la femenina, han estat els guanyadors. Si fa una setmana l'Squash Marconi acollia els play-offs d'Squash i Softracket en diferents categories, aquest dissabte el Club Agarenc està a l'escenari de l'última prova del circuit català d'Squash que posava punt final a la temporada. L'Open puntuable en la categoria B i amb 450 euros de premi incluïa les categories masculina i femenina, així com l'última prova del circuit de veterans i la infantil en sub-13 i sub-17. En homes, el gran favorit i número 1 de Catalunya, Ivan Flores, s'ha emportat el títol.
El jugador del Malibú Esportiu ha derrotat en la final l'actual número 4 del rànquing català, Dani Pasqual, del Sant Andreu. En categoria femenina, la victòria correspon a la jugadora del Marconi, Nuri Sanz, que ha superat les tres rivals que ha tingut durant l'Open, Maite Isun, Pilar Martín i Amparo Dura. Amb veterans majors de 45 anys, triomf pel també jugador del Marconi, Xavi Ita, que s'ha imposat en la final a José Martínez del Sant Andreu. Amb veterans de més de 35 anys, primera posició pel també jugador del Marconi, Sergi Anarte, que ha guanyat els tres partits disputats. En categoria infantil sub-17, títol per a Gifan Xue del Triops de Banyoles, que ha derrotat en la final Àlex Milesi del Camp Meli Club. En sub-13, la victòria ha estat per a Nacho Fajardo, de l'Igualada, que en la final ha vençut Noelita del Marconi. El seu company d'equip, Lluís Isern, ha acabat en quarta posició. Els expliquem ara que ja s'han donat a conèixer els premis als microrelats de Festa Major. Un concurs a la millor història explicada a través d'un tuit de màxim 140 caràcters. I el guanyador del certamen ha estat Didac García. Mai va confessar al seu pare que li feia por el raval infernal, però els pits de la pàjara compensaven l'angoixa del petit de la casa. Aquest és el microrelat guanyador del concurs de Festa Major. Didac García ha estat escollit entre 49 propostes de 22 persones per la seva narrativitat, brevetat, humor i sorpresa que caracteritzen la història de 140 caràcters, el nombre de lletres permeses en un tuit, tal i com estableix el concurs. La finalista, Mercè Piera, se li ha reconegut l'esbós d'una història d'amor o de desamor amb la Festa Major com a escenari. Discutint per si anirien a Fangoria o a la Salseta, van quedar rodejats pels diables i el foc consumir les restes del seu amor. Aquesta és la segona edició dels microrelats de Festa Major, un concurs en el qual s'hi han presentat 4 propostes i 2 participants més que l'any passat. El concurs consisteix en explicar històries relacionades o ambientades amb la Festa Major sense passar el màxim permès de caràcters per Twitter. El jurat valora la qualitat i síntesi del relat, així com la capacitat que l'escrit provoqui en el lector al voler completar la història. El Premi per a Didac García i Mercè Piera és una entrada a escollir per a qualsevol espectacle de la pròxima temporada de teatre o música de Terrassa. Tots els relats estan penjats a internet. També destaquem que els Minyons de Terrassa han tancat un cap de setmana de doble actuació. Ho han fet descarregant el Pilar de Set al Raval de Barcelona. Els Malva es preparen ara per afrontar amb bona forma la Diada de les Santes a Mataró. Per la seva banda, els Castellers de Terrassa van actuar diumenge a Caldes de Montbui. La colla va aixecar un 3 de 7 en primera ronda. Posteriorment, a la segona van fer un 4 de 7 amb la mirada posada en les estructures que necessiten de cara a afrontar amb garanties el final de temporada. Els Castellers van tancar la seva actuació amb un 4 de 6 amb l'agulla i un Pilar de 5. I d'altra banda, avui s'ha beneït la nova capella del monestir de les Carmelites Descalces de Terrassa. El bisbe Josep Àngel Saiz Meneses ha oficiat l'acte que culmina les obres que s'han fet al monestir. Un edifici situat a la Torre de Mossenoms. A la cerimònia han assistit les comunitats religioses de Terrassa i Sabadell. I també s'ha fet aprofitant la Diada de la Mare de Déu del Carme, patrona del monestir. Es tracta d'una capella molt lluminosa. El bisbe també ha beneït l'ambó, que és el lloc on es col·loca el llibre de les lectures, i el sagrari, la urna, on es guarda el pa sagrat. I som ja a punt d'acabar, i avui ho farem amb la nova exposició de la Galeria Punt d'Art. Aquest espai del carrer Volta ens convida a visitar la col·lectiva Paisatge Urbà, una mostra de diferents artistes enamorats de les ciutats. Tot plegat, recollit en unes obres que mostren des de paisatges realistes a creacions conceptuals. Nosaltres ho deixem aquí. Més informació a internet, al terrassadigital.cat o a la ràdio municipal. També ens poden seguir a les xarxes socials, Twitter i Facebook. Bona nit i que descansi. Aquesta pluja gris que no he volgut, aquest vent de llevant que tot ho espanta, i
fang tan brut. Han destrossat la meva tarda. Cada núvol, cada gota, també tu. I un sol covard que ara s'amaga sembla estar vençut. Estic aquí ben moll. Estic aquí ben xop. Estic aquí ben moll. Vull que mai s'acabi aquest dissabte, que provi encara molt més fort, que ja no somi el vell paraigües, que acabi el dia avui ben moll, que mai s'acabi.